Let's hurry up and get this started. This could be fun. I'll play with you. Bring it on. Estic sol. Vale, falta l'Edu. Corre, Unai, corre! Surt i entra! Per la mar de Déu. Bien! No m'ho puc creure. El Burglovski, veus? Sí que sempre som els mateixos. I el Silbux. Silbux, Burglovski... Joder, tu. Hauria d'anar ràpid tot. No anem junts, joder. Falta l'Edu. Tranquils, bueno. No, jo primer no, tio. No. Fota-li! Ah! No! No! Canvi! Canvi, collons! Tanto la vida, Unai! És l'Edu! Perdó, en tant. Uf! Anda molt lent. Uf, que bona, Unai, vamos! Fot-li aquest mal parit! Uf, quin gol, Déu meu! Estic a punt de vomitar dels nervis. Canvia, Unai, canvia! Com es canvia? Collons, si m'ho feies a mi tot el rato! No, a mi no! Toma! És el primer dit que m'ha sortit. No! Per què a mi? Ah, un altre cop! Canvia-me'l! No! Merda, tio! Joder! Qui falta per sortir dels nostres, aquest? Aquest. És que segons si pitges LT o RB, surt un o l'altre, saps? Ja. Que no sabia quin havia pitjat per fer-te sortir a tu. M'he equivocat. Uf, perdem, eh? Però claríssimament. Sonat aquest tio. Uf! Va, vegeta, joder. Vamos. Bona. Però ja ha gastat el turbo de curar-se, saps, el tio? Bona. No. Que boníssima. Bona, eh? Què dius? Què és això? Tot, ho ha gastat tot. Com es fa això? Estàs apretant el gatillo, tio. Sí, però mira, es pot curar tot, igualment. Apretant el gatillo, dius. No! Oh, com s'ho ha parat? A la puta, tio. Hòstia. Hauria d'obligar a sortir l'altre. Sí. Es pot fer, però no me'n recordo com era. És xungo. No! Me l'ha pillat. No! No! Però si està protegit, joder! I em pilla, tio. No he pogut ni tocar. Joder. Tota la vida, tio. Uf. Aquest és bo, el Vegeta. Molt. Uita, quins combos que fot el cabron. Però com es fa això, mare de Déu. Mare de Déu, senyor. Dies. Però què és això? Sí, però... Gràcies, tio. Buah, tio, és que fot uns combos. Sempre fa el mateix, si et fixes. I no l'ha matat. És super aquest. El poder. Ara sí. Mare meva. Increïble. Aviam què fa el hit. Tota la barra. Per frenar això.
Uf. Oh. No. Mort. Calla, calla. Uf. Oh. Perquè fa dos caps de setmana van fer un concert de Bola de Drac aquí a Barcelona. Ah, oh, tio, faltes tu només. Vull anar-hi jo. Però hi hagués anat. Quant valia? Ni idea. Què? El concert de Bola de Drac que van fer. Però quan valia? No sé. Ah. És que ja tens el micro que fa interferències. Joder! No, jo no! Merda, i m'ho he de tocar contra el Bills, tio. Mola que el Goku pugui viatjar més ràpid que el Bills. Sí. És com, what the fuck? Fota-li, fota-li, fota-li! Ah, m'ha enganxat! S'ha acabat. Em fa un mega combo de 10.000. Ai! Què és aquesta bola de merda? No! Cago en Déu, deixa'm canviar! Ho sento, Nai. Vinga, rebenta aquest cabron! Vamos, vamos! És que és lent el puta, eh? Uf, que bona, Unai! Ui, és l'Edu, eh? Que cabrón! No? Canvia't, si pots! No fotis que serà un paquet al freezer. Què està fent? Ah, vale. Hòstia! És d'aquí d'això, tio. Ah, t'ha pillat, eh? No sé, no sé quin... és un atac nou o algo? Uf. Prepara't, Unai, aviat ens canvia. Bueno, si és un paio intel·ligent. Canvia't, atontat, que et mataran. Hòstia. Unai, ets tu, eh? Com ho ha fet, això? Vinga! Uah. És l'especialitat de l'Unai. Sí, sí, sí. És un cabron. No sé com ho fa. Hòstia, cuidado. Uah. És que és lent, però és poderós aquest cabron, eh? Mola, mola. És que és un personatge que la penya no, no se sol veure, eh? Uf! Buap, tio! Uf, que flipant, eh? Va parir, tio, el puto Unai, tio, i el Napa. Ojo la vida, Unai. Sí. És l'hora del canvi. Hòstia, no! És igual, és igual. Volia canviar amb l'altre. Iiii, no l'ha tocat de ple, eh? No! Uf! Canvia, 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 canvia! Ola, se l'ha esquivat! Ja no. Canvia, canvia! Merda! Cago en Déu! M'ha enganxat amb combo directe. No puc fer res. Ui! Oh! Oh! Jo també l'havia fet. Ara, ara. Ara, ara, què? Edu? Em sents? Sí. Toma! Puto Unai, tio. Hòstia, puta. És una bèstia. A mi m'agraden aquests, que són una mica lents, però com t'enganxin.
el nou que trauran, el Broly. El Broly, tio, uf. Bueno, en el tràiler ja li ha posat amb ell el Broly. És que serà el Broly que val 30 euros, me'l compro. Jo vull el Bardock, joder. També, jo també. Però això va en sèrio. Serà el que estarem junts finalment o no? No, tio, no! Expressament, eh? Ho diuen fer expressament. Joder, tio, amb el que molava. Que és una merda, perquè jo vull que guanyeu, però llavors em feu perdre a mi. Vostè es molava molt, però bueno. Hòstia, què és aquest Son Guan? Que gay, que gay. No, és el teu poder màxim, eh? És el Son Guan desbocat. I per què era una pallissa al hit que no ho sap? Hòstia, juga com molt pausat aquest Son Guan, no? Sí. Ui, ui, això té mala pinta. No! Cago en dina, ja m'ha acorralat, tio. Però, tio! Almenys cal curar-me, tio. Joder. Anda ya. No. Y fallo. Puto Edu, tio. Està on fire, eh? No li hem fet res entre els tres. Ara. Joder, l'he pillat jo un atac i ja està, només. Bueno, no sé ni si l'he pillat jo, ja ni ho sé. Tu encara estàs amb tota la vida. Hòstia, Déu, però què està passant? No! Oh, que cabrón, ha fet el canvi. Ah, sí, estic mort. Va, va, rebenta'l. Uf! Hòstia, m'ha enganxat bé, eh? Em cago en Déu. Ja t'ho he dit, tio. Uf! Oh, merda. La mare de Déu. Ah, sóc jo. Uf! Va, oh, que bona, Unai, quin bon canvi, recuperes tota la vida, quasi. És que no m'entero, quan m'activen, no m'entero. Ja, això és una merda. No, no! Canvia't! Canvia't, collons! Oh, espera, espera. Que bé, que tio. Si s'hagués canviat hagués pogut viure. No! Però per què a mi? No! Anda, tio. Bueno. No, Unai. Em va fatal algú, eh? No. Quan algú... La mare de Déu. No. Mat, però què collons, tio? La puto napa. Com ho has fet? Joder, tio, no pots que, tio. Però res, algú res. No puc fer res.